Amb 10.000 firmes a la Generalitat, els veïns de Rubí han mostrat el seu malestar pel nou pla especial urbanístic que promou un tercer abocador a la ciutat. L'empresa de Sant Cugat presta serveis d'oci amb una clara vocació social. Casals de colònies o tallers per aprendre a anar amb bici a persones adultes amb síndrome de Down, amb trastorns de l'espectre autista o en perill d'exclusió. La ONG Formació i Treball denuncia els robatoris que pateixen els contenidors taronges de recollida de roba. Precisament els Mossos d'Esquadra han desarticulat recentment una banda dedicada a fer negoci. El barri de Sant Pere de Terrassa acull una nova edició de la ja tradicional Fira del Bolet. Més de 37 paradistes van donar color a una jornada marcada per una pèssima temporada. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de Rubí i d'un tema molt sensible pels seus habitants. S'imagina conviure amb tres abocadors dins el seu terme municipal? Doncs això és el que denuncien l'Ajuntament i els veïns que han portat a la Generalitat 10.000 firmes en contra d'un tercer abocador projectat en el Pla Especial Urbanístic. Els abocadors de Runes de Can Canyadell i Can Carreres s'hi suma ara el nou d'Iners sense restricció de Can Balasc. Rubí té dos abocadors al seu terme municipal, el de Runes de Can Canyadell i al seu costat hi ha el d'Iners no especials, és a dir, plàstics i fusta de Can Carreres. Al costat també hi ha una planta municipal d'assecat de terres, substrats i adobs. A més, però, hi ha un tercer abocador en projecte, situat més al sud, prop de Castellbisbal, el de Can Balasc, última font de conflictes entre l'empresa que els gestiona, el Grupo TMA Sánchez, l'Ajuntament, la Generalitat i els veïns. Això cal sumar-hi uns altres tres dipòsits de residus ja clausurats. La història de Rubí amb pous d'extracció d'argila i la seva ubicació prop de l'àrea metropolitana de Barcelona ha propiciat aquest rècord d'abocadors. La mobilització veïnal contra els abocadors va començar l'any passat, quan Can Carreres va passar de ser un dipòsit de Runes a un de residus no especials, anomenats de tipus 2. Des de llavors, les urbanitzacions del costat s'han queixat de males olors, de trànsit de camions de gran tonatge en zona escolar, d'emissió de gasos contaminants i de l'abocament de residus no permesos i perillosos. En aquestes fotografies, la plataforma veïnal Rubí sense abocadors denunciava que els camions hi deixaven material sanitari com bates brutes d'hospital. El Departament de Territori i Sostenibilitat considera els materials de cures i d'un sol ús, bruts de sang i fentes, com a residus assimilables per a Can Carreres. El cas més polèmic, però, va ser la descoberta a l'abocador de xeringues amb sang, un residu sanitari no autoritzat en aquest abocador. Això és el que vam veure i va ser, si em perdoneu l'expressió, punyetera casualitat, que en aquell moment hi havia el director adjunt de l'Agència de Residus amb un company regidor d'Alternativa Ciutadana, de Rubí, que estaven en l'abocador i vam veure com convertia allà. Clar, el dubte és quantes vegades han fet això que nosaltres no ho hem vist. L'empresa, que no ha volgut fer declaracions ni obrir les portes de Can Carreres a les càmeres, ho va atribuir en el seu moment a una negligència de l'hospital, una explicació que no ha convençut la plataforma veïnal. Aquesta agrupació denuncia que TMA controla tot el procés de gestió dels residus, des de la recollida, el transport, l'abocament i el tractament. Una empresa que controla des de la recollida del contenidor fins a l'abocament en un dels seus abocadors, complint la llei, que la llei és signar papers. Aquí és on ens queixem nosaltres. L'Agència Catalana de Residus diu que a Can Carreres s'hi fa el seguiment d'inspecció i control habituals, així com la supervisió de residus admesos, i que si s'han trobat restes no adequades, s'ha actuat segons la normativa vigent. D'altra banda, tampoc han convençut, Rubí sense abocadors, les mesures que es van implantar per evitar les fortes olors de l'abocador, que segons la Generalitat s'han reduït un 50% a les zones amb més densitat de població. Les olors han canviat. S'han reduït degut a la presència dels torxes, com és lògic, s'han reduït, però en moments puntuals i de cap de setmana, curiosament, han sigut constants. I els dies propicis de moviment d'aire a l'estiu, hi ha hagut dies insuportables. Can Carreres està gairebé ple. Per substituir-lo, TMA ha presentat un pla especial urbanístic per fer-ne un de nou a la zona de Can Balasc. Està pendent de l'aprovació per part de la Generalitat. Els ajuntaments actualment no tenen vot per decidir si un abocador s'ha d'instal·lar al seu terme municipal.
que el que no pot ser és que la llei òmnibus que va aprovar el govern de la Generalitat, l'actual govern de la Generalitat, es deixi als ajuntaments sense competències a l'hora de fer l'aprovació inicial de plans especials urbanístics. Això vol dir que nosaltres, els ajuntaments, som convidats, som uns veïns més a l'hora que ens posin taques d'aquesta mena o d'aquesta magnitud al nostre municipi. Nosaltres creiem que no és el procediment, creiem que els ajuntaments hem de dir alguna cosa vinculant a aquest tipus de procediments urbanístics. Els veïns novament denuncien l'empresa per remoure terres abans que el pla especial urbanístic s'aprovi, aprofitant l'autorització d'extracció d'argiles del Departament d'Energia i Mines. L'Ajuntament presentarà un expedient de disciplina per faltes greus per considerar que les màquines no hi són per extreure argila, sinó per condicionar el futur abocador de Can Balàs. Aquest pla especial l'està tirant endavant una empresa o unes empreses, que és TMA i és Vertihispània, és el Grupo Sánchez, que tenen un històric, i tenen un històric que no és bo per Rubí. Hem tingut moltíssims problemes, hem tingut moltíssimes irregularitats. Tenim denúncies posades des de la Generalitat, denúncies posades des de l'Ajuntament, de que la gestió d'aquest abocador no era el correcte. Aquí estaríem dient, feta la llei, feta la trampa. Com que és una extractiva, pot moure terres. I no se li nega que pugui moure terres d'una que té una autorització de mines per fer-ho. Una altra cosa és que aquest senyor, les terres que està movent, és per agrandar una cavitat per fer l'abocador. El pla especial urbanístic preveu la coexistència de tres abocadors a Rubí, dos de Runes, a Can Canyadell i Can Carreres, i el nou d'Iners sense restricció de Can Balasc. L'Ajuntament i els veïns s'han mobilitzat per evitar-ho, presentant 10.000 signatures a la Generalitat. Que això sembla més la lluna que un lloc en la terra, i no sé vosaltres si sabeu algun lloc on hi hagi tres possibles abocadors, o en aquest cas ara dos abocadors en funcionament, que podrien ser tres a la vegada en algun municipi de Catalunya o d'Espanya. Dinàmics és una empresa dedicada a la prestació de serveis d'oci, amb seu al Trade Center de Sant Cugat. Un projecte que té prop d'un any i mig de vida i que neix amb una clara vocació de transmetre valors solidaris a grans i petits. L'empresa organitza festes infantils, casals i colònies d'estiu, però també ofereix un taller amb BTT per a nens amb trastorns de l'espectre autista. A més, organitza les vacances de persones adultes amb síndrome de Down i ofereix beques als nens en perill d'exclusió social. En Carlos Felipe és graduat en tècnica esportiva pel CAR de Sant Cugat i diplomat en dietètica i nutrició per l'IES Castellarnau i la Universitat de Granada. El seu soci, en Xavi Fermoso, té una trajectòria força diferent. Es va llicenciar en Economia a la Universitat Autònoma de Barcelona, on posteriorment va obtenir la diplomatura d'estadística. L'any 2009, aquests dos joves empresaris van fundar Pim Pam Pum, una entitat que recapta fons per participar en el finançament de diferents ONGs. I acabats els estudis, van decidir emprendre novament fundant Dinàmics, una empresa d'esport i lleure amb seu al Trade Center de Sant Cugat. Les activitats que oferim van des d'esdeveniments infantils, aniversaris, comunions, boda, a més de les colònies i els casals que enguany ja ho comencem a oferir i farem. Al Centre de Lleure de Sabadell, Dinàmics ofereix un taller d'aprenentatge amb BTT per a nens amb trastorn de l'espectre autista. Treballem que una part de la nostra empresa sigui per intentar doncs, potenciar o treballar amb persones amb risc d'exclusió. En el nostre cas doncs, tenim un projecte amb nens amb autisme que els ensenyem a anar en bicicleta i és una activitat que, diguéssim, l'oferim sense voler buscar cap benefici, sinó simplement doncs, cobrint els costos que té l'activitat. Nosaltres, d'alguna manera, tenim molta experiència amb la BTT. Des de fa molts anys hem treballat ensenyant a nens a anar en bicicleta. Vam provar-ho amb els nens amb trastorn d'espectre autista i vam veure que hi havia resultats i que eren positius, perquè generalment són nens que difícilment poden practicar un esport, difícilment poden fer activitats per si sols i això els hi permet, en una fase doncs, que és possiblement més lenta que amb els nens normals, doncs, desenvolupar certes habilitats psicomotrius, socials i a la vegada doncs, també poder fer un esport que després els ajudarà per quan siguin grans.
I una mica doncs, aquesta activitat té molt èxit per això, perquè nosaltres, per una banda, doncs, tenim molta experiència amb això i per altra banda hi ha uns resultats que s'estan veient. Perfecte. Molt bé, eh? Però aquest no és l'únic taller que ofereix. Dynamics té un servei d'ajuda per organitzar les vacances de persones adultes amb síndrome de Down. Conscients que les famílies amb nens i adults discapacitats tenen fortes despeses, l'empresa s'encarrega de buscar les bicicletes i el material necessari perquè les activitats surtin a preu de cost. A més, miren d'oferir beques. Des de la seva seu al Trade Center, Dynamics prova de trobar empreses que vulguin treballar la seva responsabilitat social per cofinançar les colònies d'estiu dels nens amb menys recursos. La idea és que cap nen es quedi a casa a l'estiu. Fem casals, sí, però també, per què no, fer becar a nens perquè puguin venir als nostres casals. No? Nens que tinguin perill d'exclusió social, creiem que també han de tenir l'oportunitat de poder participar a les nostres activitats. I per això li dediquem tants esforços i tantes hores a poder portar a terme el nostre valor social, que és aquest. La darrera temporada es van recaptar un total de 600 euros i fins a 8 nens i nenes de Sant Cugat es van poder beneficiar d'aquest servei. Hem triat aquest municipi, una d'elles perquè hem nascut aquí, ens hem fet grans aquí i a més, Sant Cugat és un lloc molt solidari, es cuida molt la família i nosaltres doncs, creiem que aportant també la vessant familiar doncs, fent activitats així, veiem que encabi molt bé dins de la ideologia del poble. Confio i desitjo que doncs, un cas com el nostre, una empresa que es crea ja des de la base com a social, com a que treballarà per al bé comunitari, doncs, sigui un cas de lo més normal en el futur. Ha de ser crear una empresa, doncs, no només crees valor econòmic o riquesa, sinó que has de crear valor social. Si no, doncs no haurem avançat en aquest sentit. Dynamics té prop d'un any i mig de vida i comença a consolidar-se com una opció d'esport i lleure a la ciutat, una empresa que es dedica a l'oci sense oblidar la transmissió de valors solidaris per a grans i petits. La setmana passada els Mossos d'Esquadra van desarticular un grup organitzat que es dedicava a robar roba dels contenidors de la Fundació Formació i Treball, que, al igual que a Tarragona, al Vallès també n'hi han des de fa ja diversos anys. Parlem dels contenidors taronges, que cada any recullen més de 3.000 tones de roba gràcies a la solidaritat de molts. Aquesta ONG denuncia aquesta activitat delictiva, ja que considera que en molts casos es fa per negoci i no pas per necessitat. La Fundació Formació i Treball va néixer fa dues dècades de la mà de Càritas Barcelona i en fa poc més d'un que està instal·lada també al Camp de Tarragona. Des del 2008, però, és present a tota la província amb més de 200 contenidors on es recull roba que la gent ja no utilitza. I és que aquest és un dels eixos essencials de l'entitat, juntament amb programes d'inserció i formació de persones que es troben en risc d'exclusió social. La seu central està situada a Sant Esteve Sesrovires i aquest és el punt on es fa el triatge de tota la roba compilada a Catalunya. A l'any apleguen unes 3.000 tones, de les quals 500 provenen de la província de Tarragona. D'aquestes 500 es calcula que només en aquest 2013 se n'han sostret il·legalment 150 tones en els diferents contenidors repartits per la província. La setmana passada els Mossos d'Esquadra van desarticular un grup organitzat que es dedicava a robar la roba. Que darrere hi ha un negoci, no és per necessitats, que si fos per necessitats nosaltres mateixos tenim projectes d'entrega social, sinó és que darrere hi ha un negoci muntat. I llavors, bueno, com barris com Sant Pere i Sant Pau, actualment també Vilaseca, Vilaseca també ho notem moltíssim, bueno, és increïble tot arreu. A més se nota que els han rebregat perquè han triat la roba millor, han deixat la brossa fora, que això també ens dona molta mala imatge, ens sap molt de greu, després quan anem nosaltres ho recollim, perquè ells fan un sistema de triatge. Formació i Treball està preocupada perquè aquests robatoris són un negoci paral·lel i sovint hi fan participar nens petits. Però més enllà dels valors que mou la Fundació, aquest fet té unes implicacions directes en la vessant econòmica. Primer, perquè com més roba es reculli, més llocs de treball poden generar. I segona, perquè els sistemes que s'utilitzen per robar-la fan malbé els contenidors i suposa una despesa addicional per reparar-los. Per tots aquests motius, l'actuació dels cossos de seguretat és molt necessària. El fet que els Mossos, com ens ha dit, hagin incautat furgones i agafat gent,
ens hem trobat que realment els contenidors estan molt més plens. S'ha notat molt. La qual cosa fa pensar la quantitat de roba que arriben a treure aquesta gent que, de fet, es juga al físic per intentar agafar-la. Hi ha una diferència d'un 50% de roba més acollida. Tal quan com sortir els mitjans de comunicació, tot l'operatiu aquest, nosaltres aquí a la ciutat de Tarragona hem notat molt el fet de que els contenidors estan molt més plens. O sigui, se nota que realment aquesta gent no està actuant ara ja. Del total de les donacions de roba, al voltant d'un 8% és roba de bona qualitat. Els Mossos d'Esquadra van localitzar un magatzem a Puigdelfí, on la banda guardava el material robat. Aquest producte té sortida i en poden treure un benefici venent-la. Normalment la destinació són països de l'antiga Unió Soviètica, Romania o el Marroc. A vegades han trobat camions totalment plens de roba que s'anaven cap a diferents països, cap a Romania, i bueno, clar, quan aturen el camió els comencen a demanar papers, no hi ha papers. No, no, són xarxes organitzades. El que ens sap greu és que moltes vegades la gent que atura els Mossos són les últimes persones de l'escala. I són gent que mira que no té res més que fer i per guanyar-se la vida fa això. Això et sap greu. Perquè nosaltres estem aquí, la nostra missió és lluitar contra l'exclusió social. Per tant, nosaltres som els primers que voldríem erradicar tot això. I te sap greu a vegades anar a ficar denúncies, quan veus les cares, quan veus els entorns familiars, i tens clar això, que són, ells són les persones que acaben en mans dels Mossos i de la Guàrdia Urbana, són el final de la cadena. No? Una vegada a mi te demanen roba, això també, te la demanen, i una vegada els hi vaig dir, dic, no puc, i em van preguntar per què no podia, i li vaig dir, perquè no és meva. I és clar, senzillament jo no puc donar una cosa que no és meu. Llavors ells aquesta percepció, evidentment, per la necessitat que tenen, no la tenen, aquesta percepció. El problema té difícil solució i una de les recomanacions que reben els treballadors és que buiden els contenidors tot sovint. Si quan els lladres van a robar es troben amb que la roba ja està retirada, potser no ho provin amb tanta insistència. Tot i així, les persones que fan la feina a peu de carrer comprenen, en certa manera, la situació que passen els individus que formen la base d'aquestes organitzacions. Perdones que robin, no és això, però sí que ho entens. Sí que ho entens perquè només que et posis a pensar una mica dius, si jo no tinc aquesta feina, fins quan hagués pogut anar aguantant, fins no acabar doncs, intentant recollir ferro o roba d'on sigui. No? Vull dir, costa molt de pensar-s'ho, però realment el dia a dia veus que passa. I llavors, clar, entens a la gent que fa això. El problema és quan, insisteixo, a dalt hi ha algú que ja ho dirigeix a nivell mafiós, que evidentment la seguretat en la feina dels seus treballadors li importa un rave i llavors, clar, aquí ja és una cosa que no pots acceptar. La Fundació Formació i Treball segueix buscant solució a aquesta problemàtica. Mentrestant, la seva tasca d'inserció continua endavant amb la recollida de roba. Aquesta es divideix en tres categories. La crema són les peces que es poden trobar a qualsevol de les 7 botiguers que l'entitat té a Catalunya. La segona categoria és l'exportació i habitualment s'envia a països de l'Àfrica. L'última d'elles és la reciclable, que es porta cap a països com la Índia o el Pakistan. L'objectiu és arribar a residu zero. I acabem avui amb una festa que va tenir lloc el passat cap de setmana a Terrassa, i concretament al barri de Sant Pere. I és que no cal marxar molt lluny per viure una bona festa del bolet. Un any més, un èxit de participació amb 37 paradistes, a més de l'encant de tenir obert també el mercat. Tot i ser una de les pitjors temporades dels darrers 30 anys, els micòlegs, és a dir, els experts en bolets i també el públic, tenen una cita cada any a Terrassa i concretament a l'eix comercial de Sant Pere. Boletaires, venedors, compradors, curiosos, entesos en micologia. La tardor, el novembre, és el moment triat a Terrassa per celebrar la Fira del Bolet, que enguany ha arribat a la seva 8a edició, en un gran ambient festiu. Un gran volum de persones van omplir els voltants del mercat de Sant Pere, on es va concentrar un any més un ampli ventall de parades de venda de bolets i productes relacionats. Aquest any es va ampliar el tram d'un carrer pels 37 paradistes i la fira va créixer també en afluència de públic. Dos factors que pels organitzadors demostren la consolidació d'aquesta cita. Com nosaltres tenim el mercat, tenim molta alimentació, estem prop de Sant Llorenç, es va pensar que doncs, era una bona idea fer una fira del bolet. La fira del bolet serveix per dinamitzar molt la zona i donar a conèixer doncs, el comerç d'aquí i l'entorn comercial. Aviam, cada any hem omplert, però tenint en compte que aquest any hem ampliat un tram i segueix estant igual de ple que els darrers anys, jo crec que hem crescut també amb afluència de públic.
La Fira del Bolet forma part de la 6a edició de la Tardor de Caça i Bolets, una perfecta conjunció gastronòmica pels amants d'aquesta cuina específica. El certamen està plenament consolidat a la ciutat i any rere any va guanyant adeptes, tal com reconeix el mateix alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Ha tingut molt bona resposta i penso que realment això és el que ara mateix toca, no? Fer activitats al carrer, dinamitzar el comerç, donar vida a la ciutat i, en definitiva, doncs, que tot això ajudi a reactivar la nostra economia, que és l'objectiu final. Malgrat que la Fira del Bolet té el barri de Sant Pere de Terrassa com a escenari, el cert és que es tracta d'una fira de ciutat amb l'objectiu que es pugui convertir més endavant amb una fira de Catalunya. Va començar doncs, aquí en el barri de Sant Pere, però pensem doncs, que aquest any ha fet el salt i és una fira que, tot i que s'organitza en un barri, és una fira de ciutat i esperem també que sigui una fira de país, no? Que no només sigui un referent a Terrassa, sinó també pugui servir per projectar la ciutat i perquè vinguin visitants de fora a la fira i aprofitar doncs, perquè coneguin doncs, el patrimoni també cultural i històric de la ciutat. En certàmens d'aquestes característiques no poden faltar els entesos, els que saben de bolets, els micòlegs. Daniel Siscard és un d'ells i ha volgut mostrar en la fira un ventall de bolets tòxics i comestibles. Siscard ha explicat que aquesta ha estat una de les pitjors temporades dels darrers 30 anys. Ha estat un any especialment difícil perquè ha fet les tres condicions que són molt dolentes perquè surtin bolets, que és que ha fet calor, vent i poca pluja. I per tant és un any escàs, especialment ara. El setembre va ser bo, eh? Però ara la zona mediterrània ens està fallant. A les zones baixes nostres d'aquí al Vallès, a 300, 400 metres, a les zones assolellades, encara fins al Nadal, si plogués, podria sortir rovellons, podria sortir fredolics, tot és que plogui i hi hagi humitat i no fes molt de vent. I quines són les zones on podem caçar més bolets? Tot i que per alguns és un secret ben guardat, fins ara, i malgrat la sequera meteorològica, on més s'han pogut trobar bolets ha estat a la Vall d'Aran i a les zones altes del Pirineu. La zona de la Vall d'Aran ha estat correcta perquè va haver condicions de borrasques atlàntiques que va deixar humitat i pluja, allà ha estat bé, i les zones altes del Pirineu fins a primers d'octubre també ha sortit bolet. A partir d'aquí, la resta de zones de Catalunya han estat els bolets molt i molt escassos. Visitants, curiosos i tafaners, tots ells engrescats pel món boletaire, repeteixen any rere any en la Fira del Bolet. L'olor de bosc i veure unes peces codiciades són un reclam. És una fira que va molt bé perquè només és una matinal, amb la qual la conservació dels bolets és òptima, perquè en un matí i en aquest carrer que no toca gaire el sol va molt bé. Hi ha vegades que es fan fires de dos o tres dies i llavors la logística és diferent. Jo és el primer any que he venido, primer any. No, yo vivo aquí, me gusta el ambiente y todos los años vengo. Y entonces, pues me gusta, veo a mis amigos, veo la plaza, veo... Me gusta porque esto es bueno. La Fira del Bolet està organitzada per l'eix comercial del barri de Sant Pere de Terrassa, juntament amb el Gremi Empresarial d'Hostaleria i l'Ajuntament de Terrassa. Enguany també ha comptat amb tallers i concursos de cuina i ha estat amenitzada amb una cercavila amb la papallona de Sant Pere. I fins aquí la setmana Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana, amb més i millor. Gràcies i fins la setmana vinent.